Tothom, anem a veure com podem accedir a la nostra aula virtual i veiem bàsicament les coses més senzilles que hi ha dins de l'aula. Aquesta és la nostra pàgina web, CFA Montserrat Roig, i podem anar aquí on posa aula virtual, a aquesta banda d'aquí, d'acord? I ens en anem al Moodle. Vale? Un cop estiguem aquí ens haurem d'identificar, haurem d'iniciar sessió. Els vostres docents us diran els vostres usuaris i la vostra contrasenya. En aquest cas jo l'obriré amb un usuari que es diu Montserrat Roig. D'acord? Ja estic a dins. Vale? Anem a veure-ho. Aquí als meus cursos, vaig a veure a quins cursos està apuntada aquesta usuària. Està apuntada a un curs de competitors 25-26. Doncs anem a entrar a veure què hi ha. Molt bé. Aquí tenim general, que hi ha general, i si vaig baixant, hi haurà tots els temes. Tema 1, bloc 1, bloc 2... Alguns blocs d'aquests estaran visibles, alguns altres blocs el professor no els tindrà visibles. En qualsevol cas, aquí a l'esquerra podeu veure tots els temes que hi ha visibles en aquest curs. I si aneu aquí, doncs vull anar al bloc 2. Anem aquí i veurem el bloc 2. D'acord? Podeu entrar. I el professor ja us anirà guiant una miqueta el que hi ha a cada cosa. Bloc 2, aquí està. Vale? No està disponible, no es pot entrar. Teniu el llistat, però no està disponible perquè no és la data, no ha començat el curs. El vídeo l'estem gravant a l'octubre, però si no podem entrar. Anem a veure un altre curs. Si esteu matriculat en un altre curs, podem anar aquí, per exemple, curs de prova. Vale? Aquí hi ha el tema 1, que només hi ha una cosa. En aquest cas hi ha un exercici de presentació, que s'obrirà el 10 d'agost, per tant no podem entrar perquè avui estem a 3 d'agost, que s'ha de lliurar l'exercici que es demana el 11. Vale? Aquí tindreu tots els temes de cada curs. Aquí a la dreta teniu el calendari. El calendari està molt bé perquè, per exemple, veus, aquí hi ha, veieu aquest esdeveniment que ha posat el professor, exercici de presentació, doncs aquí ho podeu veure. Esdeveniment, venciment d'exercici de presentació. Què vol dir això? Doncs que m'està avisant que aquest dia s'acaba el termini per lliurar un exercici. Aquí, per exemple, hi ha una altra cosa, que és sortir del cibernàrium. Vale? Puc entrar dintre d'aquests elements i veure què és el que hi ha. Veieu, per exemple, és el dilluns d'agost, el venciment, ves a l'activitat, aquí aniríem a l'activitat. D'acord? Per tant, són molt interessants que tingueu oberts aquests dos laterals, perquè aquest em serveix per moure'ns i aquí hi ha el calendari amb les coses que hi ha programades. Doncs ja us he ensenyat el més bàsic de les vostres aules virtuals.